Estem així a la plaça Manises fent una protesta internacional contra Monsanto. Monsanto és una de les indústries químiques i agroquímiques més importants del món, i el per què estem així protestant concretament és contra els transgènics. Són organismes que estan modificats genèticament, organismes que es patenten, que són propietat de les companyies i que se venen com la gran revolució de l'agricultura moderna, però tenen moltes trampes. I a més, les modificacions que fan moltes vegades són una miqueta maquiavèl·liques, perquè ja no és que facin, jo què sé, per a curar la diabetes, com va ser un dels primers transgènics que se va fabricar, sinó que ara estan fent, per exemple, plantes modificades genèticament per a que siguin més resistents als propis pesticides que fabrica Monsanto. En l'estat espanyol es cultiva el 90% dels transgènics de tota Europa. O sigui, som el país que més plantem, i quan hi ha altres països com França, Alemanya, Grècia, que han prohibit el seu cultiu perquè no estan segurs sobre les conseqüències en la salut i en el medi ambient. A part, en el País Valencià també es cultiva daxa transgènica i damunt s'incompleix una normativa europea que obliga a dir on estan localitzats aquests camps, perquè a més hi ha conseqüències, per exemple, de contaminació en camps ecològics. Aleshores tenim el dret a saber on s'està cultivant, i això no se fa públic. Cada vegada que estem beguent aigua, menjant, estem incorporant al nostre cos moltíssims pesticides i contaminants que venen de l'agricultura. És el model d'agricultura de la Revolució Verda dels anys 50, que és un model desfasat, que es basa en la química i en la química tòxica. Nosaltres estem reivindicant un canvi hacia una agricultura més saludable, ecològica i molt beneficiosa per al medi ambient i per a les persones.